estat pensant en ella i he estat pensant molt i m'he deixat guiar per la intuïció i m'ha vingut això. Per mi el Nadal és intuïció. Unes calcetes? Unes calcetes. Per la Martina? Perquè li regalis tu, com que em deies que no sabies què fer-li, no? He estat pensant en ella. Ja has comprat això? He estat pensant molt en ella. Bueno, no calia que pensessis tant, tampoc. Vull dir, jo t'he dit... De fet, m'ha vingut així de cop. Me l'he imaginat amb ella, amb les calcetes, i m'he imaginat que li quedaria bé la transparència, no? Sí. No? Sí. Però no sé si va depilada o no. De fet, queda millor si no va depilada. No sé si va depilada. Ja. Bueno, gràcies. No sé si va depilada. Vull dir, com que últimament es sent molt mare, no? He pensat que la podria fer sentir dona. A través teu. Vull dir, embarassada, no? Mira, si tens una filla tan guapa com la mare, jo m'espero 18 anys, ja t'ho dic, Però com pots dir això, tio? És una nena, un feto ridícul. Ah, és una nena? Bueno, no ho sabem encara. Esperem que no. Esperem que sí. Tu no hi penses o què? No hi penso, no cal. No, quan neixi ja naixerà. Quina bellesa. Ho dic per tu també, Vull dir que entre tu i la Martínez fareu un bombonet canela fina. No me l'imagino. No te l'imaginis, no. No puc evitar-ho. Evita-ho. No puc. Em deixo portar. El Nadal és deixar-se portar. Bueno, t'he agafat... Espera que... M'encanten. No m'ho esperava de tu. Però això és el regal del tió, dels reis, de què? De l'amor. És el regal de l'amor perquè Nadal per mi és amor, saps? Jo no et veig només com una mare. Per mi ets una dona, saps? Sí, no? Perquè mare no m'hi veus gaire, oi? No, moltíssim. De fet, no, són unes calcetes de supermare. I de superdona. Sí, és que no et fa il·lusió l'embaràs. No en parles mai. No hi penses? Home, massa. És que hi penso massa, no hi vull pensar tant. Quan sabrem si és nen o nena? Doncs la setmana que ve. És que en parles tan poc. És que... No sé ni què preferiries que fos. Nen. Claríssim. D'acord? Que bé que hi penses, me n'alegro. No, és que si fos nena no ho podria suportar. Ets a quin mes es pot avortar? No, a veure, és que jo pateixo, saps? Jo m'imagino aquesta nena que es fa gran i que ve a casa amb un nòvio doncs, que potser té la meva edat. I com ho suportes, això, com a pare? Saps? És que si tenim un nen, també vindrà amb una primera nòvia. Què vols dir, que potser sento desig per ella? No. No, que jo m'ho imagino i em fa il·lusió. No sé. Serà guapo, segur. Que frívol, aquest comentari. No estàs gaire nadalenc, no? Bueno, el Nadal em posa com nerviós. Bueno, nervis bons, Doncs a mi em posa. Ah, El Nadal em posa catxonda. sí? A tu no? Sí. Nadal és sexe. Entre adults. Bon Nadal, amor. Bon Nadal.